bocairentins, bon dia, gent de la Vall d'Albaida, bon dia músics i aficionats. Aneu a escoltar una cosa única. I com que hem vingut a inaugurar una diada musical, anem a escoltar música. Que disfruteu. Yo quisiera hablar en esta entrevista sobre todo de lo que ha acaecido a lo largo del 95, que hubo un hecho, un acto muy singular que ha marcado la trayectoria sobre todo de la Unión Musical de Bocairent, que fue la quinta diada de la Vall d'Albaida. Es una cosa estupenda, marcó, los bocairentinos acudieron en masa a contemplar esta presentación de la diada, que fue tan o más emotiva incluso que la misma diada musical. La diada Bé, estem de celebració perquè enguany celebrem els 25 anys de la primera diada que es va celebrar al nostre poble. Us vull parlar un poc des de la vessant comarcal, que era la que en aquell moment estava jo al front d'ella, no? Era el president comarcal de les bandes i des d'allí ho vam veure com un dels motius més grans de reivindicació del fet comarcal que hi havia en aquest moment al País Valencià, sobretot en el món de les bandes de música. A la nostra comarca van néixer les escoles comarcals de música, l'organització com l'entenem ara també va néixer a la nostra comarca i jo me'n recorde de les felicitacions que ens van ploure per part de gent de moltes comarques que va vindre aquell dia a estar amb nosaltres, però sobretot me'n recorde de lo gran que es va fer la nostra banda a partir d'aquest moment, perquè jo crec que hi va haver un impàs i va fer que molta gent del poble s'arrimara a nosaltres. Gràcia també s'han deixat alguns músics, entre ells el cas de mon pare, qui va estar president en esta cinquena diada musical. D'ell, el que recorde és la gran capacitat de treball i les ganes de fer prosperar a la banda. Sempre he pensat que les seues idees no corresponien a la seva generació de músics dins de la banda. Tinc molt clar en els records, les hores, les reunions i sobretot la implicació i l'estreta relació amb la gent de la comissió i en especial amb José Rafael, el director. Eixe és el record que a dia d'avui més present tinc. A la comissió hi havia gent amb una infinita gana de treballar per un projecte, la diada. Hi havia músics, però també hi havia gent de fora de la banda. Era gent que tenia el seu treball diari, fontaners, electricistes, escaiolistes, llesaires, treballadors de fàbriques, empresaris i alguns érem estudiants, però tots amb una il·lusió bestial amb el projecte. Bé, vaig a veure si sóc capaç de transmitir-vos la gran il·lusió que he tingut, l'agraïment quan he rebut un WhatsApp i després les paraules d'Olga parlant-me que aneu a commemorar els 25 anys de la trobada d'unió de bandes de la Vall d'Albaida a Bocairent. Jo tinc que dir-vos que guarde molts bons records d'aquesta activitat, guarde amistats, il·lusions, aficions i el desig de fer música quan tinguera temps de fer-la.
La trobada va ser molt important per al poble, per a les demés trobades que van vindre després. Bocairent, sempre que fa alguna cosa, marca un llistó alt. I la Unió el va marcar molt alt. Tots els actes que vam ser capaços d'organitzar en la comissió van ser molt complets. No es va oblidar ningú aspecte, l'històric, el cultural, la creació musical, el disfrutar, el divertir-nos. Va ser una trobada molt completa. I d'ahir crec que va ser la llavor d'una gran qualitat musical que té avui en dia Bocairent, i tot es deu a la il·lusió de vosaltres, les homes i les dones que formeu la Unió Musical i que es manegeu en el món musical. Jo només dic que va ser una sort poder acabar els 4 anys de regidoria de Cultura amb la trobada de bandes de la Vall d'Alba. Raúl, contamos, la Diada del 95. ¿Qué recordes de aquella època? Bueno, per a mi la Diada del 95, el record que em ve és un record d'una sensació de frescura, com si obrires una finestra i t'entrara l'aire fresc. I crec que aquesta frescura ve molt, o està molt relacionada amb la figura de José Rafael, no? Que va ser una persona que va arribar al poble i va saber canalitzar i va saber construir una manera de mirar completament nova a coses que eren per a nosaltres molt quotidianes, no? La banda de música, les relacions entre nosaltres, la manera en què enfocàvem cada temporada, no? Aleshores, per a mi, José Rafael va ser el que va portar aquesta frescura, aquesta nova mirar a la nostra quotidianitat. I després, respecte a la Diada en si, jo el paper que vam viure està més relacionat amb el paper de titiriter que en el paper de músic. I d'aquest paper de titiriter ressaltaria 3 idees. La primera és l'equip, que era un equip que va saber donar lo millor o traure lo millor de cada un, començant per el president de la banda, que entonces era Peris, que era una persona que deixava fer i que confiava plenament en el que li anàvem proposant i anàvem construint. Després estava Josep Lluís, que estava en la mancomunitat, estava en la banda comarcal, que també canalitzava molt totes aquestes mogudes. I per últim estava Elvira, estava Magda, que van estar construint les pancartes, que eren coses que no sabíem ni fer ni havíem fet mai. Després mon pare i Joaquín el Bessó, que van estar ajudant-nos en el tema de preparar les cordes per a baixar, i va ser un record de l'equip molt positiu. La segona idea seria el centre, l'equilibri, que per a mi ve molt condicionada a la figura de Quino, que és una persona que li anàvem en les idees sempre a tope i era capaç de centrar i de fer-les realitat.
En estos moments em venen moltes coses al cap. Entre elles, les persones que van estar, les que estan i les que estaran fent esta gran família musical. La idea de la diada va sorgir de dins de la banda. De seguida, la gran implicació de la gent va fer que prenguera forma. Al mateix temps, aquesta il·lusió va ser traslladar a familiars, amics, ajuntament i gent del poble, ajudant-nos a realitzar este projecte. Tota la festa, el treball i el ben fer de la banda el resumiria en una paraula: unió. I la diada va marcar no solament a la banda, sinó al poble i a la comarca. Va posar a la banda com a referent cultural del poble i musical a la comarca. Des de la presentació fins al concert en la plaça de Bous va ser tot un seguit de coses que no s'havien vist fins ara. Qui imaginava fer la presentació en les Covetes? Simplement la imaginació i el treball de la comissió. Recorda el comentari ingenu i boig en una reunió de per què no fem la presentació en les Covetes? La resposta ràpida i senzilla haguera sigut quina barbaritat. Però la resposta va ser, i per què no? La comissió va esdevindre una gran pluja d'idees que anaven prenent forma al pas del temps. Des del lloc inusual de les Covetes per a traslladar allí músics, dolçainers i a la soprano Maria Rivera, com la posada en escena, amb la desplegada de la pancarta, la solta de coloms des de les finestres de les Covetes i els poix de fum que van tindre que estar ben segurs de que no anaven a danyar les Covetes. Encara avui m'assome així a la terrassa i pense com ho van poder fer. I pense en la gentà que va acudir a la llometa d'enfront per a veure-ho. Crec que ahir va començar a crear-se alguna cosa, a crear-se el que el dia d'avui perdura i és l'esperi de la banda de fer coses novedoses. I és que el temps passa, però la passió continua. Hola a totes i a tots. Per a nosaltres fa 25 anys va ser una sort formar part de la comissió organitzadora de la Diada, gràcies al seu president, Pep Perigüell, que es va demanar col·laboració. Per a nosaltres va ser una experiència única. Van ser mesos de molta faena i de molta locura. Des de portar pots de fum i coloms a les Covetes Moros per a Bequirem Fanfàrria fins a l'espectacular concert a la plaça Bous. Des de la comissió ens va donar l'oportunitat de conèixer a molta gent de dins de la banda, de fora i sobretot a la banda des de dins i viure en ells moments musicals inolvidables. Felicitats. Moltes felicitats. La Diada va voler un poc involucrar a tot el poble. I és que a Bocairent tenim un teixit associatiu molt gran i va haver molta gent voluntària, molts col·laboradors en la Diada. Familiars i socis que van elaborar els entrepans per al sopar, gent del motoclub Mariola que va col·laborar fent d'entrega abans d'entrar a la plaça del Regne a cada assistent del sopar en la bolseta que portava l'entrepà, portava també una peça de fruita i portava també un pot de beguda i el patronato, amb la gent, amb els joves de confirmació que van ser els encarregats de rebre a les bandes i acompanyar-les en el recorregut. Però també es van voler fer altres tipus d'actes. Es va fer un concert de la banda de Hielo, també es va fer l'eixida en bici fins a Sant Antoni i l'exposició retrospectiva en la que es mostrava la història de la banda, tot recreant la casa d'un antic músic. No, el barco encara no està en el port. Sí.
ben organitzat, ben plantificat i ben estructurat. Ja de bon matí l'organització estava senyalitzant els aparcaments, el recorregut, enllestint la plaça de bous, etc. I tot havent-se agitat tard després de l'últim assaig, l'assaig general, amb la banda ja formada pels músics de la banda de Bocairent, més els companys que van voler col·laborar amb nosaltres de tota la comarca i altres llocs d'altres comarques, i tota la massa coral formada per corals de la comarca. I a més n'hi havia que afegir també que tot isquera perfectament en l'assaig per a la tirolina i que la torxa estiguera tot perfectament calculat. Però no tot era conegut. N'hi havia coses que solament algunes persones les sabien, com els detalls que li se van donar a les bandes i la sorpresa d'entrar la banda per l'arc i caure els paperets des dels balcons. A les bandes, a més d'imposar-se-los el corbatí corresponent en la tribuna, se'ls va donar una còpia de les 3 últimes peces que havien guanyat del concurs de composició de Bocairent, un pas doble, una marxa mora i una marxa cristiana, però a més també se'ls va donar un faristol per cada músic en el que anava la fotografia de la presentació en les covetes i que va ser tot un referent a la comarca, i allà on anaves trobaves músics que portaven eixe faristol. El treball de la comissió va ser incansable, i és que l'endemà de la diada eren eleccions municipals i en acabar la verbena de Tres fan ball hi havia que deixar el poble com si no haguera passat res, i així va ser. Van agafar les graneres i tot el poble es va quedar enllestit com si no haguera passat res el dia d'abans. El concert va ser memorable, combinava peces d'estils de música festera amb peces de música sinfònica. Però poc temps abans de la diada va haver un xicotet contratemps, i és que el concert estava pensat per a 3 directors, dividit en 3 parts, una per a Juanjo Cuenca, una altra per a José Rafael, el director de la banda, i una altra per a Luis San Jaime Meseguer, que havia estat temps abans director de la Santa Cecília de Cullera i que a poc de temps de la celebració de la diada va exposar la seva presència. La cosa es va arreglar en què Juanjo dirigirà la primera part en Antañona i Opus Sinfoniacum i José la resta del concert en Ilicitana, Chess, Guavitas i Viento del Pueblo. Esta última part va ser la que més va agradar a la gent i va encumbrar al mestre Canet. Recorde d'eixe dia una anècdota amb el mestre Canet, i és que en baixar dels escalons cap al centre de la plaça on estava situat l'escenari, només feia que tocar-se els camals del pantaló, tocar-se el pantaló. I és que se li havia pegat un xiclet en els escalons. Del mar, hermanos del mundo y de la nada, habitantes perdidos y lejanos, más que del corazón de la mirada. Aquí tengo una voz enardecida, aquí tengo una vida combatida y aislada, aquí tengo un amor, aquí tengo espaciosos corazones, porque yo empuño el alma cuando canto. ¡Qué sencilla es la muerte! ¡Qué sencilla, pero qué injustamente arrebatada! No sabe andar despacio y acuchilla cuando menos se espera su turbia fusilada. La diada del 95. Jo era una xiqueta. Acabava d'entrar a la banda i vaig viure coses molt grans, coses que sens dubte em marcarien per a sempre. De fet, estic convençuda que aquest sentiment de banda que tinc, aquesta estima cap a la banda, es deu en gran part de tot el que vaig viure al voltant de la preparació de la diada del 95.
gent il·lusionada, gent que es deixava la pell treballant per la banda, gent que sentia els colors de la banda. Això és impossible que ho vegis i que et deixi indiferent. Després, respecte a la diada, molts moments tinc gravats a la meva retina. Eixa presentació a les covetes dels moros, Blai i Raül despenjant la pancarta, l'estrena de Bequir en fanfàrria. Després el dia de la diada, el moment d'entrar per l'arc, emocionant-se alguns músics, caient-los les llàgrimes, el fabulós concert de la plaça de Bous, la Unió Musical, junt a altres músics de diferents bandes de la Vall d'Albaida, es va fer molta música aquest dia. De fet, ja no sols músics de la banda, sinó molts bocairentins i bocairentines recorden el concert de la diada de 1995. Sens dubte, l'artífex de tot això va ser el mestre José Rafael Pascual Vilaplana. José Rafael va ser com un àngel caigut per a la banda que va marcar un abans i un després. De fet, José Rafael sempre serà un referent per a la banda, ja no sols per al conjunt bandístic de tots, sinó un referent a nivell personal per a moltes persones que conformàvem la banda en aquest moment. Jo, com he dit, era una xiqueta i en els assajos em quedava embobada escoltant-lo, perquè a banda de música, d'escoltar molta música i d'ensenyar-nos molta música, els seus assajos eren verdaderes lliçons de vida. Perquè si alguna cosa caracteritza José Rafael és que, a banda de la seva saviesa musical, és la seva senzillesa i la seva bonomia, i la il·lusió i l'alegria que irradia. José Rafael va tenir la sort de trobar un president, Peris, amb qui va congeniar moltíssim, una junta directiva molt treballadora i, com no, una comissió musical que es va formar i que, amb il·lusió i treballant a tope, van conformar aquest fabulós projecte. Projecte que, sens dubte, està escrit en les pàgines d'història de la banda, història que hem de recordar i que té que il·lusionar-nos per a emprendre nous projectes. Recordar que la banda és capaç de fer coses molt grans. Així que el record de la diada del 95 siga una empenta per a futurs esdeveniments. Que el centenari el tenim ahir mateix i hem de fer coses grans. Estimats amics de l'Associació Unió Musical de Bocairent, estimat poble de Bocairent, s'acompleixen 25 anys d'aquella 5a diada musical de la Vall d'Albaida que vam organitzar al poble. Un dels primers grans actes en els quals jo hi col·laborava com a director titular de la banda, ja que feia uns mesos que m'havia incorporat. És impossible borrar totes les experiències viscudes amb aquest projecte, les hores de reunions, de rialles, de discussions, de soparets, de tantes idees davant d'un grup absolutament fructífer. Era increïble com quan es tirava una idea damunt de la taula començaven a brollar milers d'idees i vam tindre un resultat que jo crec que tots portem dins del cor. Un resultat que no se'ns oblidarà mai per tan feliços com vam ser i tan feliços com van fer els altres. Avui he volgut tindre així en mi aquest quadre que recorda el concert que fèrem a les Covetes dels Moros per a presentar la diada i que va fer que molta gent sortira a veure un concert enmig la serra,
Crec que els moments viscuts allà ja van ser presagi de tot el que vam viure a la plaça de Bous, primer amb la desfilada de bandes i després amb aquell concert multitudinari, amb músics de totes les bandes de la Vall d'Albaida que es van incorporar a l'Associació Unió Musical de Bocairent, amb els cors, amb la veu de l'amic Vicent, amb la gran Maria Rivera, amb tantíssima gent que va col·laborar per fer una festa de la música tan especial. A més, en aquest quadre conserve les firmes de tots aquells que me'l vau regalar i que formaven part de la comissió, de tota la gent que va treballar per aquesta gran festa. És just i és absolutament necessari recordar-se'n avui de tots els que ja no estan amb nosaltres. Gent que ha treballat per la banda de Bocairent, que va treballar per la Diada i que el pas del temps se'ls ha endut. Però gent que conservem tots en el cor. Gent que no poden desaparèixer, és impossible. És impossible per tantes coses com hem viscut junts. Avui, que són aquests 25 anys, crec que és just que li fem un homenatge a ells, a tota la gent que ha treballat per fer de la banda el ressò que jo crec que una societat necessita com a exemple de com es poden fer coses junts, pensant de manera diferent i portant a terme projectes per compartir-lo amb els altres. És tot un símbol de generositat. Gràcies a tots els que heu treballat per l'Associació Unió Musical de Bocairent, a tots els que van treballar per aquest magnífic projecte, se'n causa orgullosos de pertànyer a una institució que ha fet tant per la música. Gràcies per deixar-me compartir el vostre camí i sabeu que així estic, així passen 25, 50 o 100 anys. A veure si per al centenari fem un soparet d'aquells i ho celebrem. Una abraçada forta a tots. I ara jo crec que ens tindran preparat, com sempre, una sorpresa, un regalet, i ahir ens deixen en aquest regalet.